Doncs començarem parlant de què és la química. La química és una ciència que estudia la matèria, estudia la seva composició i les seves propietats i també les seves transformacions, sense que s'alterin els elements que la formen, si no, seria una altra ciència. És molt important dir que la química és una ciència experimental i que es realitzen aquests experiments amb la finalitat de trobar la forma d'explicar certs fenòmens. Llavors, l'objectiu que volem amb aquest curs és que pugueu adquirir aquests coneixements bàsics per aprendre química o perquè tingueu una bona base dels que esteu estudiant química en alguna enginyeria i no heu fet química abans, doncs que us sonin les coses que aneu estudiant perquè potser van molt ràpid i aquí a poc us volem anar introduint tots els conceptes. Llavors, abans de començar, us vull explicar això, no? Per què us pot ser útil la química si estudieu enginyeria o altres ciències. Llavors, la química està present en tots els processos vitals. Per exemple, aquí veieu dos exemples, un la fotosíntesi i l'altre el cicle de Cori, on sense la química no es podrien explicar. També, en el nostre dia a dia, moltes de les coses que utilitzem darrere hi ha química, com per exemple en els mòbils, no? Que tenim tot el dia a la mà, on el plàstic del que està composat són polímers derivats del petroli i on la connectivitat 5G, per exemple, que transformarà la connectivitat, és gràcies al teflon, no? A un polímer o unes resines, millor dit, basades en el fluor, on és imprescindible les característiques que té el fluor per a aquestes xarxes inalàmbriques, no? D'alta velocitat que puguin funcionar. També, per exemple, les bateries elèctriques de telèfons, de tot, o del cotxe elèctric, no? Estan basades en reaccions electroquímiques que sense la química no podrien ser possible. Llavors, en molts processos industrials la química està al darrere i en moltes ciències, per això que és bàsic que conegueu química per poder entendre millor tot el que aneu a estudiar. Llavors jo he aprofitat aquesta imatge de Tutorea en línia a Mèxico, on explica una mica què és la química i com està la química relacionada amb diferents àrees. Sobretot són àrees més de ciències, com són la geologia, l'ecologia, la física, la biologia, l'astronomia o l'enginyeria química, on tots els processos industrials químics, on has de saber la química d'aquests processos, i també, per exemple, les ciències culinàries, on aquest tipus de gastronomia molecular, sense la química no hagués estat possible. Llavors, amb això hem acabat aquest primer trosset i ara anem a parlar sobre la taula periòdica. A veure, la química es basa en els elements i els elements els trobem tots a la taula periòdica. El següent bloc que farem, la següent sessió, serà de la taula periòdica, on la coneixerem en profunditat i veurem totes les seves propietats. Però ara us vull donar una mica d'introducció a el que és la taula periòdica. Us recomano que si no en teniu una, la compreu, la descarregueu per internet perquè és bàsic per formular a la formulació orgànica i inorgànica, sobretot a la formulació inorgànica, que tinguem una taula periòdica, ja que gràcies a ella podrem conèixer totes les característiques dels elements, podrem saber els estats d'oxidació, les seves configuracions electròniques i la veritat que l'ideal seria aprendre'ns aquesta taula periòdica, ja que si sabem on estan els elements situats, sabrem quin estat d'oxidació té i com es pot unir a altres elements. Aquí us ensenyo la taula periòdica amb la que jo sempre he treballat, que és la de la Societat Catalana de Química. Està molt bé, ja que podeu trobar el nombre atòmic, el pes atòmic, la configuració electrònica, els nombres d'oxidació i fins i tot propietats, com l'electronegativitat, la potencial d'ionització. Llavors, el que heu de saber és que la taula periòdica està ordenada i agrupada segons característiques similars. Els elements que estan uns al costat de l'altre tenen propietats similars. La taula periòdica està agrupada en grups i períodes. No us preocupeu que en la següent sessió, com us he dit, treballarem la taula periòdica i tot això entrarem en profunditat, què és un període, què és un grup, perquè ja us vagi sonant el que és la taula periòdica. Llavors, aquesta és l'actual, però, clar,
durant els anys han anat evolucionant, ja que a poc s'han anat descobrint, fins i tot sintetitzat nous elements. I res, dir-vos així com curiositat que els elements, com us podeu fixar, estan ordenats de menor a major nombre atòmic. Llavors, la taula periòdica es pot classificar de diferents formes. Per exemple, aquí podeu veure com es classifica entre metalls i no metalls. Els compostos que així són més groguencs són els metalls i tenen característiques similars entre ells, i els altres, els no metalls, també tenen característiques similars entre ells, que veurem més endavant en les següents sessions. La taula periòdica també es pot classificar entre blocs. Tenim el bloc S, el bloc P, el bloc D i el bloc F. I direu, què és aquesta nomenclatura? Doncs això ve de l'últim electró de valència, en quin orbital està situat, si en l'S, en el P, en el D i en l'F. Tornem. Si no us sona de res tot això, tranquils, en el següent tema i més endavant en parlarem una miqueta sobre tot això, però ara simplement perquè us soni tot una miqueta. I res, és molt important saber la configuració electrònica dels elements, sobretot els últims electrons, els de la capa de valència, ja que les propietats dels elements depèn d'aquesta configuració i sobretot d'aquest últim nivell energètic. Però bé, com us dic, això ho parlarem més endavant. Doncs res, això, remarcar-vos molt que la taula periòdica a química és molt important, la utilitzarem per fer exercicis tant de mols, d'estequiometria, d'àcid base, de redox, com per fer la formulació, per això que si no en teniu una, sisplau, baixeu-la per internet, hi ha moltes, si no trobeu qualsevol cosa m'escriviu, o per Amazon o en una tenda, compreu-vos una taula periòdica perquè us serà bàsic per poder estudiar química. I res, el que sí que serà bàsic i que crec que és molt important és que us la aprengueu. Llavors, ja us demano perdó per avançat perquè seré una mica pesada amb això de que la taula periòdica és molt, molt important per poder treballar amb la química. El següent punt del que us vull parlar és de la classificació de la matèria. Com us he dit, la química és la ciència que estudia la matèria. Llavors anem a veure com es pot classificar aquesta matèria. La matèria es pot classificar segons el seu estat físic, en sòlid, líquid o gas, encara que també tenim el plasma, però nosaltres ens centrarem en aquests tres. I bé, com sabeu, els sòlids tenen un volum fix, és a dir, qualsevol cosa que tingueu al vostre costat, com la taula, el mòbil, l'ordinador, el llapis, el bolígraf, són sòlids, tenen un volum fix i no es poden comprimir per molt que vosaltres feu forma. Aquest sòlid no canviarà de forma, per lo que té una forma determinada. I aquesta forma pot ser cristal·lina o amorfa, i això no us preocupeu que ho parlarem molt més endavant. Llavors, perquè això sigui així, vol dir perquè les forces d'atracció entre les molècules que el composen tenen unes forces d'atracció molt altes i tenen una densitat alta. Això vol dir que en un volum petit hi ha molta massa. En canvi, els líquids, encara que també tenen un volum fix, no es poden comprimir, tenen una forma que s'adapta al recipient. És a dir, si esteu berenant amb nosaltres amb una aigua, un suc, un cacaulat, doncs veureu que aquest líquid s'adapta al recipient que el teniu. Si estava en l'ampolla tenia la forma de l'ampolla i quan l'heu passat al got té la forma del got. Això fa que les seves forces d'atracció, és perquè les seves forces d'atracció són més febles que en el cas dels sòlids i tenen una densitat més baixa. I després tenim els gasos. Els gasos no tenen un volum fix i omplen tot el recipient on estan. A la sala en la que esteu hi ha oxigen que respireu, el CO2 que heu exhalat i aquestes molècules de gas estan per tota la sala. Pot haver-hi una molècula en una punta de l'habitació i una altra en una altra. Això fa que es pugui comprimir fàcilment, és a dir, si aquesta habitació l'anem fent petita, aquests gasos seguiran dintre d'aquesta habitació i estaran bé, però l'anirem comprimint. I com hem dit, no té forma pròpia, s'adapta en el recipient i si és tancat i si és obert, doncs escapen.
Això fa que no tinguin forces d'atracció. Per què? Perquè el que hem dit, si una molècula està en una banda i l'altra a l'altra punta de l'habitació, no hi ha cap tipus d'atracció entre elles i fa que tinguin una densitat molt baixa. Llavors, perquè pugueu veure això bé, he preparat aquestes petites animacions on veieu que el sòlid, les molècules, estan molt juntes entre si i la mobilitat és molt baixa. En canvi, en el líquid estan una mica més separadetes i la seva mobilitat és major, i allà tenim el cas dels gasos en el que es mou una barbaritat. Després, aquests tres estats de la matèria no són únics, és a dir, es pot transformar d'un a l'altre. Podem passar de líquid a gas a líquid, de líquid a sòlid i de sòlid a gas, seguint uns processos i fent unes transformacions. I res, dir-vos que la fusió que veieu aquí, que és la de sòlid a líquid, no és el que veiem de petits a Bola de Drac, és una altra cosa. I la matèria també la podem classificar segons la seva composició. Tenim la matèria homogènia i la matèria heterogènia. La matèria homogènia és la que no es distingeixen els seus components, és a dir, és uniforme i en tots els punts veurem que té la mateixa composició i propietats. En canvi, en la heterogènia és aquella que mirant amb el nostre ull o si ho mirem amb un microscopi veiem que es poden distingir diferents components. I per això la composició, al no ser la mateixa, en tots els punts tenen propietats diferents. La matèria homogènia es pot distingir en dos, en les substàncies pures, on estan formades per un sol element, o les mescles homogènies, que estan formades per diferents components. I la matèria heterogènia són mescles heterogènies, és a dir, que estan formades per diferents fases i cadascuna de les fases és una part homogènia d'aquesta mescla heterogènia. Les substàncies pures, les que estan formades per un sol element, poden ser els elements, que és el que trobem a la taula periòdica, que són substàncies simples, o els compostos, on estan formats per dos o més àtoms del mateix element. I les mescles homogènies i les mescles heterogènies les podem classificar dintre d'un grup format per mescles. I ja per últim, en aquest últim punt, parlarem sobre l'àtom i res, farem una breu introducció a lo que és l'àtom, ja que més endavant parlarem en profunditat. I res, dir-vos que la matèria està formada per aquestes partícules subatòmiques, a les que anomenem àtoms. La paraula àtom prové del llatí atomum, que vol dir indivisible. Llavors, era perquè es creia que l'àtom era la partícula més petita que podíem trobar, fins que Thomson va descobrir la primera partícula subatòmica, que va ser l'electró. Llavors, si ens basem en el model de Rutherford, que és el més conegut de com tots pensem que és un àtom i el que veiem a la nostra imatge, aquí trobem un nucli que està format per dos tipus de molècules subatòmiques, que són els protons i els neutrons. En el nucli es concentra tota la massa. Com veieu, aquí està el 99,9% de la massa de l'àtom està en el nucli. I, com hem dit, està formada per als protons, que són partícules carregades positivament, i els neutrons, que són partícules que no tenen càrrega. A part del nucli, en l'àtom podem trobar l'escorça on estan els electrons. I els electrons són les partícules que estan carregades negativament. Aquí veieu que els electrons els he representat com si estiguessin orbitant al voltant del nucli, com orbitant els planetes al voltant del Sol. Però bé, actualment se sap que aquest no és el model correcte de l'àtom, sinó que els electrons estan en constant moviment per tot l'àtom. I bé, ja ho parlarem més endavant dels diferents models atòmics i de com es comporten els electrons segons els diferents orbitals. I res, amb aquesta sessió ja us he dit que anava a ser breu. Hem fet una petita introducció del que és la química. Si teniu un dubte sobre això o sobre qualsevol altra cosa, doncs no dubteu en enviar-nos un correu o un missatge per les nostres xarxes. I res, recordar-vos que si
us ha interessat aquest tema i us poden interessar a aprendre química amb nosaltres, doncs que ens seguiu a les diferents xarxes socials per estar al dia. I res, gràcies per aprendre química amb nosaltres i ens veiem en una altra sessió de Berenar amb Química. Gràcies, ens veiem.